Ai, és que quantes coses hi han sempre que contar. Ens anem ara amb un reportatge i hi ha que veure les coses que ens enterem, eh? Anem a veure-ho. La Mancomunitat de l'Horta Sud ja ha aprovat els pressupostos per al 2020. Anem a conèixer de la mà de la presidenta, d'Eva, quins projectes tenen per a aquest 2020. Hola, què tal? Pues bé, per aquest 2020 principalment el que volem és desenvolupar tot el que tenim en l'àrea d'ocupació, bueno, els primers passes que estem donant també en Europa, en una comissió especial que hem creat, i continuar un poquet el desenvolupament d'un pla estratègic que vam fer en l'anterior legislatura i que, bueno, que en esta té que ser pues, la nostra fulla de ruta. Em contaves que aneu a fer un pla d'igualtat per primera vegada. Sí, sí que és de veres, varen aconseguir tindre una agenda d'igualtat així a la Mancomunitat per a servir a tots els municipis i també una promotora d'igualtat, i ara estem ja pues, en la implementació d'aquest primer pla d'igualtat així en la seu de la Mancomunitat. També m'has contat sobre l'ocupació, no? Que teniu un finançament per part de Labora, sobre també el col·legi que hi ha a Torrent amb xiquets i xiquetes amb diversitat funcional. Conta'm un poc tots aquests projectes que ja estan aprovats i que van a dur-se a terme. Sí, bueno, hem demanat a Labora, no? Per el pacte territorial per l'ocupació, i hem aconseguit una bona subvenció de 300.000 euros, i entonces, bueno, pues estem ara fent totes les borses d'ocupació per a dotar de no sé, unes 12 persones poden contratar-se i treballar per l'ocupació en tota l'Horta Sud, per el creixement de les nostres empreses i per el desenvolupament. I per una altra banda, pues, continuem en els centres escolars i d'ocupacionals que tenim, tant a Catarroja com a Aldaia, com a Cia Torrent, que són centres de la Mancomunitat i que estem bueno, pues, recolzant per a que isquen endavant. Per altra banda, també tenim el d'Europa. És un projecte molt ambiciós que encara està en procés. Sí, estem donant els primers passes, no? Tenim ja... bueno, hem adherit a una red, a Connecta, en la que n'hi ha països com Itàlia, com França, com Sèrbia, no? I que també estigui a la Mancomunitat, pues, per a nosaltres és un orgull, i a més pues, aconseguirem pues, des d'ahir desenvolupar programes que tinguin que veure amb el desenvolupament sostenible, no? De cara al 2030, que ara està tan de moda, no? I que sona tant. I a més, bueno, pues, l'objectiu principal, no? És traure més fons per a la Mancomunitat i més serveis per als municipis de la comarca de l'Horta Sud. Quin balanç feu del 2019 d'ací de la Mancomunitat? Jo crec que és un any en el que es fica damunt de la taula tot el que s'ha treballat durant una legislatura, i en aquest sentit bueno, pues se fica el pla estratègic que van treballar durant el 17, el 18 i el 19, no? I totes les possibilitats que tenim per davant, aquesta fulla de ruta que tenim per davant per a poder bueno, pues avançar com a comarca. I de cara al 2020, quins objectius s'heu marcat? Jo penso que un dels principals seria potenciar la nostra participació en Europa com a comarca, i per tant el traure més fons per als ajuntaments, però també l'acabar d'adaptar la nostra Mancomunitat a la nova legislació, i per tant també demanar a les conselleries, tant d'Educació com de Benestar Social, pues, que ens ajuden, ens donen competències, fons i personal per a poder desenvolupar també projectes molt interessants per a la nostra gent. Doncs moltes gràcies, Eva. A vosaltres.
projectes molt ambiciosos que nosaltres vos contarem segons vagin succeint.